A partir d'aquest senzill tutorial anem a aprendre a descarregar-nos eh, de Softonic el programa CMAP Tools que és l'eina que anem a aplicar per a desenvolupar els mapes conceptuals per a la nostra assignatura. En un principi, si coneixeu una altra eina, també intuitiva i fàcil d'utilitzar, podeu utilitzar qualsevol altre programari. No fa falta que siga CmapTools. Eh, el programa és un programa gratuït. Si punxeu així, sí, farà la descàrrega del mateix. Eh, vos descarregareu un arxiu que... estará al vostre eh, ordenador y es un auto ejecutable este auto ejecutable si el punch dos voltios fará la instalación en el vostre ordenador. a partir de hacer la instalación en el vostre ordenador en la opción de todos los programas un, una carpeta que conté el semapTool. li punxeu dos voltes a SEMAP i podeu accedir al programa en si. En un principi, quan obriu el programa, trobareu dos finestres. Una primera finestra, que és on anem a carregar tots els arxius, eh, PDFs, vídeos, documents, diversos, que anem a vincular al mapa conceptual. I una segona finestra, que és on anem a, a plantejar el nostre mapa conceptual. Per a carregar un arxiu a, a la finestra de materials és tan senzill com punxar sobre arxiu, anar a agregar recursos i en agregar recursos vos trobareu, s'obrirà una finestra que eh, té accés al vostre ordinador. Per exemple, jo en el escriptori d'aquest ordinador tinc una imatge de bandura, un dels, dels autors que treballem al primer tema. Eh, si la selecciono i li dono agregar, meixirà el nom del recurs que jo vull posar-li, el tipus de recurs, és una imatge jpg, podria escollir entre diferents eh, tipus de recursos, com podeu veure ací, que sigui un powerpoint, un word, mpg, el que vulgueu, i després jo puc donar una descripció de l'arxiu que, que estem afegint. Ja tenim l'arxiu així afegit. Ara ja passaríem a fer el nostre mapa conceptual. Bé, si punxem sobre el pla al botó dret, eh, apareixerà un quadre amb opcions que ens donarà totes les opcions per a construir un mapa conceptual. Per exemple, concepte nou. Farem una sèrie de conceptes que seran els que composaran el nostre mapa conceptual. Per a unir estos conceptes és tan senzill com punxar sobre un concepte determinat i estirar una fletxa. El com lliguem estos conceptes ja està a les nostres mans. És tan senzill com fer això. Si després punxem dins del concepte, podem escriure el contingut del mateix. podem sense cap problema menjar els conceptes i organitzar el nostre mapa conceptual com vulguem. Aquesta eh, finestra d'estils ens va permetre donar-li un aspecte determinat als nostres conceptes. Per exemple, podríem escollir el tipus de lletra, el tamany, si va en negreta, si va en cursiva, el color del text, també el color de l'objecte, si volem donar-li una sombra, si volem fer-li una altra forma, que sigui per exemple quadrat, si volem que les línies que l'unisquen tinguin unes fletxes per a indicar el sentit amb el qual s'estan relacionant els dos conceptes, trobareu que eh, els mapes conceptuals tenen sempre, vos obliguen a tindre sempre uns nexes d'unió. Normalment la concepció d'un mapa conceptual eh, diu o entén que hem de unir amb uns nexes que relacionen estos dos conceptes. A més, podem enriquir els conceptes que estem afegint al nostre mapa conceptual. Una forma de fer-ho seria punxant sobre el concepte amb el botó dret i agregar i editar enlaces a los recursos, agregar pàgines web, agregar informació. Per exemple, si agreguem pàgina web, ens fiquem així, fem, li donem un nom al recurs, per exemple, Universitat d'Alacant. Si vos fixeu, tipus de recurs URL és com si fos una direcció web i així el que fem és directament posem la direcció. La direcció que, eh, a la que volem que ens derive este recurs. Una volta que hem afegit esta informació, apareix un icon, este si el punxem, ens dona una opció, UA, si la punxem dos voltes, directament, ens portarà a la pàgina que li hem vinculat. Si, a més, eh, volem, per exemple, afegir-li una imatge, agregar i editar enlaces a los recursos, així tenim la imatge que li hem ficat abans. Agregar a la lista. Li donem a actualitzar i ja tenim també la imatge del nostre autor. Una volta que tenim el nostre mapa conceptual completament desenvolupat hem de plantejar-nos que primer hem de penjar-ho en, en la pàgina dels wiki-apunts i després que hem de presentar-ho davant de la classe. Per a penjar-ho als wiki a punts, hem de guardar-ho exportar semapTools com a imatge. El resultat d'esta opció serà un arxiu en jpg que podrem penjar com qualsevol altra imatge en el nostre SEMAPtools. Si el que volem és presentar-ho davant de l'aula, el que hem de fer és exportar el SEMAPtools com a pàgina web. El resultat d'aquesta opció seria una carpeta en la qual es contendrien tots els arxius que estan vinculats al nostre mapa conceptual i que, a més, ens permetria anar amb un USB, per exemple, com a suport per a transportar el nostre arxiu, eh, autoejecutable, eh? o sigui, jo tindria un document web que punxaria dos voltes sobre ell, eh, s'obriria una pàgina web i podria ser autoejecutable tot el seu contingut. Podria consultar, que, no, que en la imatge no podria fer-ho, podria consultar eh, les imatges, els documents que jo he vinculat i podria fer una presentació en condicions en classe davant del grup.